companys i companyes. Som el Nico, el Nil, el Guim, l'Eloi, l'Iber i l'Oriol i avui us presentarem el nostre invent. L'invent es diu transportador 022. De quins materials estan fets? Està fet amb caixes de cartró, amb cinta adhesiva, cartolina, ratllos de paper de vàter, paper d'embalar, xinxetes i amb molt d'amor. Per què serveix? Serveix per teletransportar-se al passat o al futur. El pots fer servir per viatjar, per exemple, per viatjar al passat i veure els avantpassats. Com funciona? Primer has de seleccionar el lloc i l'època on vols viatjar i llavors, al cap d'un moment, seràs el lloc i l'època que vas triar. Qui el pot fer servir? El pot fer servir a partir de 14 anys a 99, però els menors de 14 anys van anar acompanyats d'adults. Quant val? Val 100 milions d'euros. Sí, és una mica cara, però és que és una màquina revolucionada en el futur. Sí, som els primers a construir-la. On es pot comprar? Es pot comprar per internet o per una botiga que es diu Photoshop. El nostre patrocinador és PortAventura World, el millor parc d'atraccions d'Espanya. Ja podeu estar comprant les entrades i saber més informació a portaaventuraworld.com. Adéu companyes i companys. Esperem que el compreu i que sapigueu que els 6 primers tindran un 25% de descompte. Ara us farem la petita demostració de l'invent. Primer de tot, has de seleccionar l'any. Anirem a l'any 3000. Després hem de seleccionar el lloc. Anirem a Austràlia. I després, per últim, hem de seleccionar quin dia. El 3 de maig. Després, ell entra l'acte. Hi ha un rotllo de paper, clicabou, ja hi és. I al cap d'un moment ja està. Ostres, he anat a Austràlia l'any 3000, el 3 de març. Adéu! Espero que us hagi agradat. I que ho compreu al Photoshop o per internet. Adéu!